Hola, jo sóc Carla Fita i us vaig explicar les rondalles, que són màgia i tradició. La rondalla, la definició. Una rondalla valenciana és un conte o història tradicional que es transmet de generació en generació. Sovint es conta en valencià i està plena de màgia, aventures i ensenyances. El context cultural. Les rondalles són una part molt important de la nostra cultura perquè reflecteixen les nostres arrels, valors i tradicions. Han sigut transmeses oralment i moltes voltes ens ensenyen lliçons de la vida quotidiana. Tipus de rondalles. Tenim les rondalles màgiques, que són històries amb fades, encanteris i objectes màgics, com la mare dels peixos o el mig pollastre. Després tenim les llegendes locals, rondalles que s'expliquen fets o llocs reals, com el castell del bisbe que vos contaré més endavant o el dragó del patriarca. Desaviesa popular, històries que ens ensenyen valors, com l'astúcia o la bondat, com i queixalets també, o el rei Astòrit. I per últim, d'animals, on els animals són protagonistes, sovint amb caràcters humans, com la rabosa i el cor. Tipus de personatges tenim els humans, que normalment són gent humil, com pastorets, xiquets curiosos o joves valents. Després tenim els animals amb característiques humanes, com la rabosa de la rabosa i el corb, que és astuta i enginyosa. Tenim els personatges màgics, fades, dimonis o, sobretot, bruixes i figures reals o històriques, que a vegades apareixen reis, cavallers o figures relacionades amb llegendes del territori valencià. Peculiaritats de la Vall d'Albaida. Com jo vos vaig a contar una rondalla molt tradicional de la Vall d'Albaida, vos vaig a contar les peculiaritats que té. Tenim un entorn natural, que és una comarca plena de paisatges espectaculars, com muntanyes, fonts i rius. Per exemple, el Pau Clar d'Ontinyent és un lloc bastant emblemàtic. Després tenim la cultura rica, que les rondalles de la Vall d'Albaida solen estar molt llegides a les seues tradicions i llegendes, com el castell del bisbe. Després tenim les festes i tradicions. Les festes de moros i cristians o els balls tradicionals també són una part molt viva de la cultura de la comarca. I després tenim els llocs històrics, castell, ermites i barris antics que inspiren moltes rondalles. El castell de Carrícola o el barri medieval d'Ontinyent són exemples d'escenaris que podrien formar part de qualsevol història o rondalla. La rondalla. Ara us vaig a contar una rondalla que es titula El castell del bisbe, com vos he dit abans. Aquesta història parla de Pau, un xiquet curiós que viu en un poble proper a un castell misteriós conegut com el castell del bisbe. El poble passava dificultats perquè feia temps que no plovia i no hi havia recursos suficients. Pau, decidit a ajudar, puja al castell buscant un tresor que, segons la llegenda, estava amagat pel bisbe. Allí troba una veu que li posa tres proves: regar una planta amb aigua d'una font amagada, encendre una emplema en una habitació fosca i ajudar una raboseta atrapada. Quan supera totes les proves, apareix una fada màgica que li dona el tresor com a recompensa per la seva bondat. Pau no es queda el tresor per a ell, sinó que l'utilitza per ajudar el poble, demostrant que la veritable riquesa és compartir i ajudar als altres. La importància de les rondalles en la nostra cultura. Les rondalles valencianes són l'ànima de la nostra cultura, perquè a través de la música i les històries uneixen el passat, el present i la nostra identitat com a poble. Aquestes històries ens connecten amb les nostres arrels, ens ensenyen valors i mantenen viva la tradició oral que ens defineix com a valencians. Espere que us hagi agradat aquesta història. Recordeu que les rondalles són part de la nostra cultura i és important contar-les perquè mai es perdin. Hasta ací el meu vídeo. Espere que ens vegem en l'Alguer.